L'Esther, com a persona que a més en aquell moment es trobava en situació d'atur, doncs com una persona més de les no sé quantes mils que hi van anar, doncs bueno, es presenta a la manifestació. I just quan anàvem cap a casa, quan ja estàvem plegant, a l'altura de Passeig de Gràcia amb Casp, s'abaixen els llums, es troben enmig d'un cercle, perquè hi havia furgonetes que rondaven el que és Balmes, Gran Via, Pau Clarí, Ronda Sant Pere, i comencen a córrer amunt i avall perquè només sentien disparos, i en una d'aquestes es gira i l'impacten en l'ull. Ella, des dels principis de la seva trajectòria professional, ha estat vinculada al moviment social i cultural, no només del barri de la Verneda i del Besòs, ella és del Besòs, sinó de tot el districte. ¿Vale? En els últims anys, per exemple, amb això que dèiem en context de crisi, ella regentava el bar cafeteria del centre cívic Sandaro, i perquè entengueu el que us dic del concepte de la dona, en plena crisi va aconseguir en 6 anys tenir 5 persones contractades. ¿Vale? El que passa és que bueno, per decisions també polítiques, amb el canvi de govern al districte del barri, pues, perquè sigui, no li van renovar. Aquest perquè sigui entre moltes cometes. Però és una persona que ha organitzat concerts, ha organitzat exposicions, ha estat vinculat a la coordinadora d'entitats del barri, etc, etc, etc. La seqüència dels fets és 14 de la nit, a les 9 l'impacta el tret, a les 12 entra al quiròfan de Sant Pau, vale? Això, tot això el 14 de la nit, bueno, qui la va acompanyar en aquell moment eren els amics que estaven allà amb la manifestació. El dia 15, les persones més properes ens n'enterem, bueno, una situació com molt estranya, no t'ho acabes de creure, però sí que comences a moure doncs, perquè la gent s'enteri, no només bueno, perquè s'enterin els amics, s'enteri tothom, i comences a veure que s'ha de fer alguna cosa. Ojo con tu ojo seria la plataforma d'amics i familiars que neix per donar una resposta solidària amb el tema de l'Esther. Felip Puig Dimissió és una metàfora de volem responsabilitats polítiques. Vale? Ens és igual si és el senyor Puig o si es diu d'una altra manera. Però aquest tema de... Bueno, tota la seqüència de les notícies i les mentides i les contranotícies, no cal que us l'expliqui, però sí que una mica de responsabilitat política davant de pèrdues d'ulls o d'altres casos d'agressions. No? I el tema de dissolució de la Brimo és una altra metàfora, és a dir, el que també volem dir és, sisplau, ja n'hi ha prou d'impunitat policial. És a dir, s'ha donat el cas durant aquest mes que inclús els jutges han sortit al carrer dient com és que nosaltres jutgem a Mossos d'Esquadra, que s'ha demostrat que són torturadors, i una institució, l'Estat, indulta. No? És a dir, sí que sembla ser que en els últims anys hi ha un sector de la policia que fa el que vol i ningú se'n responsabilitza. A mi em té bastant flipada, si em perdono la paraula, però tota la informació que hi ha de vídeos, de coses que la gent ha anat aportant. No? I és que no s'ataca els violents, sinó que es justifica que per molt pacífic que siguis, igualment pots ser víctima de la violència policial. És a dir, estan generant por. Estan generant por de que sortim al carrer expressant-nos. I bueno, la gran pregunta de com està l'Esther. Jo, sincerament, me la pregunta molta gent i ben bé mai sé què contestar. Mèdicament, no només ha perdut l'ull. Mèdicament, té un nervi que va d'aquí a aquí, trencat, amb la qual cosa tota aquesta part de la cara la té sensible. Vale? Paral·lelament, té un os de la mandíbula desplaçat, no mastega bé, i té el tabic nasal desplaçat. Arribat a aquest punt, ella ingressa a l'Hospital de Sant Pau el 14 de la nit
I Sant Pau es salta el primer protocol, que és que quan ets víctima d'una agressió traumàtica, t'han d'enviar abans de 48 hores un psiquiatre. I no va aparèixer, tot i que el va demanar 3 cops. Ella va demanar reiteradament l'otorrino perquè no respira per una part del nas i no va haver-hi manera de que hi anés l'otorrino fins la setmana passada. Amb tot això que vull dir, que com a mínim li queden 3 operacions. ¿Vale? La de posar la pròtesi, la de reconstruir el nervi i la del tabic nasal. Se'n sortirà perquè emocionalment és forta, però el camí serà molt llarg.